per fi va arribar la 18a Diada Matussera a Molins de Rei. El diumenge 14 de novembre, la plaça de la Vila es va omplir de públic per veure enfilar-se a la colla Matussers de Molins de Rei i els castellers del Prat de Llobregat, la colla convidada a la Diada. Veure tantes camises argiles a la plaça de la Vila va ser molt emocionant, ja que ha estat una època especialment difícil per totes les colles castelleres de Catalunya. Aquest esport ha estat dels últims que s'ha pogut tornar a practicar després de la pandèmia. Una pandèmia que ens ha canviat la vida a tots. Evidentment hem tingut baixes. Vull dir, hi ha hagut gent que ha provat altres hobbies, altres esports, altres aficions. Tenim gent que ha estat mare, pare. Ens ha canviat la vida a tots i hi ha coses de quan et canvia la vida que no són compatibles amb els castells, no? En tot cas, per sort, la gran major part de la colla ha tornat. De fet, ara hem recuperat gent que abans de la pandèmia no venia i sobretot està venint gent nova. Per tant, això, estem molt contents. Sí, sí, hem tingut baixes, però bueno, no s'ha notat poc. Justament la Junta actual, aquest mes de gener, farà 2 anys, no? Que és, diguem-ne, quan se'ns acaba el mandat. I, clar, la veritat és que justament aquests 2 anys que hem tingut no han coincidit una miqueta amb els 2 anys de la pandèmia. Per tant, evidentment, hem pogut fer moltes menys coses de les que ens haguessin agradat, de les que ens havíem proposat doncs, quan vam formar aquest equip. Però la veritat és que ara ja, després d'aquest any i mig complicat, els ambients, la veritat és que tant a plaça com a socialment dintre de l'entitat, està molt actiu, la gent té moltíssimes ganes de fer moltes coses i bé, jo diria que si la gent està engrescada, nosaltres també, home, els membres de la Junta, més que ningú. Per tant, poc ens ha costat, no?, poder tornar a plaça i poder tornar a l'activitat, ara cal aprofitar-ho i cal doncs, també ajudar per potenciar que el sentiment matusser i casteller de Molins doncs, pugui encara créixer més. Durant l'acte vam poder veure com els matussers van fer un pilar de dol, dedicat a l'ex-matusser Harky, qui els va deixar fa no massa. També un pilar d'inici o bé un pilar 3 de 6. Tots aquests castells es preparen durant setmanes amb molt d'esforç i dedicació per finalment ensenyar-ho a la Vila. Uns pilars que fan que la colla es torni una pinya, una família. És molt divertit pujar i pues, estàs allà dalt i sents tots els aplaudiments i mola molt perquè pues, com fem molta pinya i ens ho passem molt bé fent castells. Quan el castell comença a tremolar, tu pues a vegades agafes la impressió de a veure si cau, a veure si no cau, però al final sempre sol sortir bé i si no, la pinya t'agafa, mai cauràs a terra. La colla és com la nostra família, sempre hem estat a la colla i ens ho passem genial amb ells. Ja fem molta pinya i ens ho passem genial. L'acte va servir per acomiadar la temporada i encarar la següent. Una família que tenia moltes ganes de divertir-se junta i que seguirà practicant per seguir enfilant-se la pròxima temporada.